Ens trobem al Parc Natural de l'Alt Pirineu, concretament a la Pleta del Prat, el refugi d'alta muntanya de l'estació d'esquí de fons i alpí de Tavascan. L'excursió que proposem avui és pujar a l'estany de Mascarida. L'itinerari comença al mateix refugi de la Pleta del Prat i, seguint les indicacions, anirem guanyant alçada, vorejant les pistes d'esquí fins a arribar a la vall de Mascarida. És una excursió una mica més exigent, per tant, haurem d'anar preparats amb el material necessari, bon calçat, aigua i menjar. Es tracta d'una excursió que recomanem per a nens a partir de 7-8 anys. Els més petits també la poden fer, però caldrà ajudar-los, ja que hi ha un desnivell de 600 metres positius amb un recorregut total de 8 quilòmetres. El primer tram guanya alçada ràpidament, fins a superar els primers 300 metres de desnivell. A partir d'aquest punt, entrem a la vall de Mascarida i el recorregut es suavitza. Si tenim sort, podem veure de ben a prop cabirols corrent per les muntanyes buscant nous prats i fugint de la calor que augmenta a mesura que avança el dia. Caldrà tenir cura dels habitants del parc, sent respectuosos en tot moment i seguint les normes del parc natural. A la vall de Mascarida hi trobem cavalls pasturant tranquil·lament. Tot seguint el curs del rierol, les granotes van saltant davant nostre, a cada pas. Des d'aquí, ja només queda remuntar la vall i preparar-nos per afrontar l'última pujada, abans d'arribar a l'estany. Amb l'emoció d'arribar a l'objectiu, l'últim tram, que és ben recte, es fa sense cap dificultat i amb ànims, ja que després d'una bona estona caminant, per fi arribem al destí. L'estany de Mascarida és impressionant, ple de capgrossos i de gran bellesa. Des d'aquí podem accedir a cims emblemàtics com el cim de Can Pirme, la Coma del Forn, el Ventolao, o si no es vol pujar tant, es pot visitar l'estany del Diable, que es troba a molts pocs minuts. Nosaltres decidim menjar una mica, refrescar els peus i llançar 4 pedres, abans d'encarar la baixada. L'excursió ha sigut magnífica i després de recuperar una mica les forces comencem el descens. Desfem el camí fins sortir de la vall de Mascarida i aneu a buscar les pistes d'esquí alpí de l'estació de la Pleta del Prat. Des d'aquest punt anirem baixant fins a arribar al refugi. Esperem que us hagi agradat. Teniu tota la informació del track a la descripció. Fins la propera sortida!